teniu el document, suposo que tots teniu el document, i llavors anirem seguint una mica aquesta documentació. Si obriu la primera pàgina hi ha les condicions d'aquest any, però abans, com dia l'Antoni, un petit resum del que estem fent amb aquest programa, que és bastant ample, i aquí hi ha la síntesi d'aquests anys actualitzats del 2002, i com podeu veure en aquest cas, el perseguer, com no podia ser d'altra manera, és l'espècie estrella, perquè la innovació és impressionant. Jo ja no sé on passa amb números i varietats per l'Oremus, però bueno, aguantarem. I per què ho fem això? Fixeu-vos Catalunya, com és realment el perseguer, si mireu aquesta gràfica de baix, el perseguer, el perera i pomera són les espècies. Però en per hi ha poc dinamisme, en poma hi ha poques varietats realment ben adaptades, per tant s'ha de perseguir, i és on crec que poden ser realment competitius. Una mica la metodologia d'avaluació, no em vull estendre amb això perquè ho teniu al document, és el que estem fent cada any, sóc que tenim dos molleruces Gimenells, i últimament ja des de fa 3 anys vam canviar les col·leccions a Gimenells perquè creiem que és més zona de préssec. Per tant, aquí teniu la metodologia, com ho fem un eix central a mollerussa, poden verd evidentment, el baset que Ramon us explicarà després, és el que fem aquí a Gimenells. El peu, en aquest cas, és Cadaman, tot el que estem fent aquí a Gimenells. Algunes dades que podeu veure ja que ens marquen una mica de la diferència depèn de les varietats, en èpoques de floració molt diferents. Aquí podeu veure les diferències de floració, varietats que cauen a la fulla, altres varietats que encara estan florint. És a dir, que aquesta diversitat es tradueix en molts aspectes del comportament agronòmic. Repassau-vos com és el que és floribunditat, el document teniu a les fitxes a partir de la segona part del document explicat com s'han avaluat, i per cada varietat teniu aquesta informació, que és important. La floribunditat creiem que és clau. Aquest any s'ha vist, amb una floribunditat més baixa, com diu el dit aquell, quan més índios hi ha a la guerra més en queda, aquí passa igual, no? I s'ha vist que varietats més floribundes s'han comportat molt millor. No vol dir que siguin molt i molt floribundes, però jo crec que tampoc hem d'anar a les menys floribundes. És a dir, la part mitja, que és on hi ha la virtut sempre, crec que és la part important. Aquesta que veieu aquí, o bé una fletxeta cap dalt, o bé aquest símbol d'aquesta ona. Intensitat d'aclarets, això ho avaluem per cada varietat, és a dir, abans d'aclarir fem l'anotació. S'ha d'aclarir molt, s'ha d'aclarir poc, no sempre hi ha relació directa entre quantes flors hi ha i quant s'ha d'aclarir, perquè pel canvi en pot caure algunes. I anem a les condicions de l'any. Això ho teniu a la primera pàgina. I aquí veieu a la gràfica dalt teniu les temperatures, i el més destacable, perquè aquí us fiquem la mitja dels 3 anys, del 2008 al 2010. Fixeu-vos què va passar. Això és mollerussa, perdó. Fixeu-vos que durant 5 dies vam baixar fins a menys 5 graus. I a més durant 8 hores cada dia, no és 2 hores, durant molt rato, tots sabeu que va passar això. Això és el cas de mollerussa, per tant ja és un fet que ens ha marcat la campanya. Després veurem què va passar amb això. Segon tema, i després no aneu pensant en això, pluviometria. Fixeu-vos, amb color púrpura teniu la pluviometria diària del 2010, que és la barra púrpura, la veieu bé? És la que teniu aquí, el document, com que és tot blanc i negre, no ho podreu distingir, però fixeu-vos, i ja dic, aneu pensant, perquè si és veritat que a l'abril va ploure una mica, tampoc gaire, va ser un dia aquí va ploure bastant, un sol dia, i aquí va ploure poc. Però fixeu-vos què va passar al 2008, que és la barra marrón. Fixeu-vos el munt de dies de pluja que hi va ser. I això dona implicació, després però us ho explicaré. Això, el 2008 de pluja en vam tindre també, recordeu el 2008 que és aquest que us dic ara, que vam tindre pluja, vam veure molt gràquines paraguaies, tancament d'hort deficient i vam veure molta lenticel·losis. Bé, una mica ens ha passat igual, com veureu ara. Quines condicions vam tindre? Jo crec que irrepetibles quasi, o és molt probable que molt poc probable que es torni a repetir. Això és mollerussa el dia 8 de març, amb la nevada que va fer, que tots sabeu va patir les conseqüències, les de Girona sobretot, i aquí ens va tocar poc, però hi havia les varietats més primerenques que estan en flor. Aquí ho veieu, això és una varietat de PSB, que sabeu que avança la floració, i veieu que les varietats aquestes estan obertes les flors. Evidentment les altres estan tancades. Què vam fer? Com que teníem una col·lecció de tot, fiquem la retrastorça o no ho fiquem? Antigelada, per salvar aquestes.
Les vam ficar, resulta que no vam salvar cap d'aquestes, perquè veureu les condicions. Això són les gelades, vam passar menys 6,5 a Mollerussa durant molts dies. Això és com va quedar el camp de Mollerussa. És a dir, que podríem dir que és un test extrem per les varietats, que els hem donat durant una setmana, les vam regar cada dia i va baixar durant moltes hores cada dia. Què vol dir? Que les varietats que estan en flor, com aquestes, ni així es van salvar. I el que més ens va sorprendre que les que no estan en flor es van perjudicar. I aquí vam veure clarament que la nectarina va ser un desastre, quasi cap part la vam salvar amb una collita bona, però les produccions són molt baixes, i contràriament al préssec, varietats de plena producció. Per tant, primera conclusió, en condicions extremes, ja ho sabíeu, les nectarines es comporten molt més malament que els préssecs. Veureu fotos amb préssecs plena producció. Nectarines només una varietat va tindre una producció, que és la Honeyblue, que és molt fèrtil, però les demés, un desastre. És a dir, jo crec que és una primera conclusió important. Això és com està a Mollerussa. Anem a Gimenells, anem aquí. Pràcticament igual. Temperatures baixes, evidentment, durant aquella època, tant el mateix que a Mollerussa, i pluviometria pràcticament el mateix. Aquí no tenim sistema de reg antis de la transpersió, vam ficar pots. Vam ficar pots durant una setmana, que això pot pujar 1 grau, 2 graus de temperatura, no sé quan, no sé si és gaire efectiu o poc, però psicològicament ens va ajudar a salvar la collita. I podeu veure els símptomes. Evidentment aquí hi havia que estaven bé, hi havia que estaven gelades o hi havia que estaven mig. Però el que és important veure és que hi ha, i també les varietats de Floricimes primerenca estaven florides. Vam ficar els pots, va pujar la temperatura una mica i aquí ho veieu. El dia 8 de març ja hi havia varietats en floració i estaven florint. Per tant va dir, engeguem el sistema però ens salvem. Doncs curiosament aquí es vam salvar. I això que ja dic va baixar força. Aquí totes les varietats o la majoria primerenques que són de PSB, la majoria, unes d'ASF, les vam salvar. Vull dir que ens va sorprendre una mica perquè pensem que en aquesta època de floració i amb aquest sistema no podríem salvar-ho i veureu el resultat després. Què vol dir això? També moltes que vam salvar tenien bastanta flor. I aquí veieu els 3 grups de flors. És a dir, que els que van tindre un millor comportament, evidentment van ser les del primer grup. I els de l'últim grup, pràcticament la producció va baixar molt. Aquí veieu l'exemple, fixeu-vos, aquesta era la Luciana, ja està caiguda de pètals, i aquesta era la Honeyblue, que va florir molt més tard. I el damunt té molta flor, per tant, collita plena. Però és que a la Luciana, collita plena també, veureu després les fotos. I ens ha sorprès això, jo no sé com explicar com aquestes varietats que floreixen aviat i en condicions extremes, com va quallar tant, no ho sé explicar. Aquí veieu uns exemples, per exemple, turquoise que floreix aviat, Caterine que floreix més tard, o l'Escosvia, la 49-55-17, que són les 2 de dalt, les que floreixen més aviat, estan a trencar. És a dir, que allí no es va perdre cap flor. Els paraguaios, segon tema, ha sigut un any complicadíssim. Penseu fotres, penseu FO4, penseu Sweetcap, complicadíssim. Això ho vam avaluar perquè hi havia que estaven molt tancats i altres que estaven ben tancats, aquí ho veieu. Això es va avaluar el 15-20 de maig, va fer una avaluació del tancament. És molt important. Qualitat de tancament vol dir preu. I això és un aspecte important. I aquesta és l'avaluació. El que vam fer és el 0 vol dir que estan perfectament tancats. El grup 1, aquí ho veieu, hi ha una escala que és 0, que ha fruit mal tancat, 1, 25% de fruits que estan en tancament deficient, o 50% o 75%. Per exemple, l'U4 seria un 75%, va sortir molts fruits mal tancats. I podeu veure com hi ha varietats, sobretot moltes d'ASF, que estan en 0. Aquí veieu, és que no hi ha barra vol dir que han tancat perfecte. Moltes van tancar bastant bé, que és l'1, i algunes, per exemple, els UFO7, UFO6, o l'UFO3, UFO4, o la 40, o aquesta platina 071, han tancat malament. És a dir, que fixeu la gràfica quina diferència mostra de qualitat de tancament. Això és importantíssim, perquè jo crec que un any més difícil que aquest per avaluació no en tindrem. La pregunta que us deixem a l'aire és per què aquest any ha sigut aquest tancament tan deficient. Han vist temperatures, han vist pluviometria, i a mi se'm fa difícil explicar quin factor ha provocat aquest tancament més deficient. I penseu, i al final de la xerrada ja us ho preguntaré. Aquí veieu alguns exemples, amb el Sweet Ring i amb l'UFO4. Vam anar a Múrcia fa uns dies i ens diuen el mateix. Això, per exemple, és Extremadura, perdó, Extremadura, podria dir a Múrcia.
i això és l'UFO4 a Extremadura. Vull dir, si parlaves de Múrcia us diran que igual, que un desastre de tancament, vull dir que ha sigut global, no ha sigut una cosa que ens hagi afectat a l'altre, només aquí. Per mi l'únic problema és aquest, és a dir, aquest és el fruit, el que us ficava abans aquí, quan hi ha el cràquing aquest estrellat, aquest ja no és comercial, tot i que em dia que si no es veu el forat pel mig també els ven, però bueno, això és una excepció perquè aquest any tot es ven, però normalment nosaltres el que considerem no viable és això, cràquing estrellat, que és quan hi ha la cicatriu allí, que difícil que això és l'estrio sempre sobre aquests d'aquí, això ja és el màxim grau d'obertura. Un altre tema, com primera conclusió, hem d'aclarir, després parlaré de paraguaios ara mateix, hem d'aclarir en flor o no? Jo crec que és sempre un interrogant, una passada lleu, i després, hi ha diferents maneres d'aclarir, ho coneixem, no entraré pas en això, però el que us haureu trobat molts és que heu fet l'aclarida en flor, després ha venut aquestes condicions adverses, llavors resulta que se te n'obre el 30% dels que has deixat, ja vaig la producció molts quilos. Per tant, jo crec que l'important seria, home, si la zona és bona i no hi toca mai el fred aclarir en flor, però si hi ha qualsevol suposició de risc, una passada en flor molt ràpida i la segona passada al maig, 10-15 de maig, no més aviat, perquè aquest any algú va fer la segona passada a primers de maig, es van continuar obrint i va tornar a quedar fruits. Per tant, jo crec que seria la seqüència, en flor, sí, però només pensant en eliminar una part, i la segona ja no aviat, espereu, no fa falta córrer perquè això ha passat en flor, tampoc es penalitza tant el calibre, per tant espereu una mica cap al 15 de maig més o menys, que és el que hem fet aquí. Per tant, i després hem vist de totes, aquí teniu unes fotos rocambolesques, jo no havia vist mai tantes coses rares com aquest, des de fruits estrangulars, fruits amb cràquing, fruits amb rosetting, fruits petits, fruits immadurs, o que amb un arbre trobes un fruit que és dolç, equilibrat, l'altre àcid, això ens ha fet tornar bojos, perquè no sabem ja on passàvem aquest any, els brics, no he tingut temps de portar la gràfica, però en brics, comparat a data de 31 de juliol d'aquest any i l'any passat, han perdut de mitjana, ho dic de memòria, segur ho tenim, 1,8 brics de mitjana han perdut, amb varietats fins a 3 brics, perquè la insolació del juny va baixar de mitjana un 38%. L'arbre va estar parat, la màquina no va treballar i això és una cosa també evident. Coses més curioses, alís, ambre, és el mateix. I això no ho he vist mai amb ambre. Cràquing amb ambre, lenticel·losis i fixeu-vos a l'alls que els fruits tan lenticel·lats. Ja veureu una varietat aquí, sobretot amb mollerussa, que el fet de regar per dalt va ser un desastre, perquè ha augmentat molt la lenticel·losis, com podeu veure aquí. I no entenc per què, perquè aquesta varietat està tancada. Vull dir que penseu en aquestes preguntes que us vaig fent, així em dona la resposta. D'on venen les varietats, ja ho sabeu, tenim cada vegada més varietats d'Espanya i el 10% ja venen del nostre país, cosa interessant, i no entraré en detall de tots perquè si no me'n passaria el temps. D'aquí veieu una mica l'origen, ja tenim clar dues coses, el més innovació ja ara per ara és nectarina i paraguai, primera conclusió. El préssec n'hi ha molta menys, i qui són els països d'on estem més? França, Itàlia i Estats Units. Aquest és el resum de la dependència que tenim de fora. Això és cap on anem i és un missatge també pels milloradors, perquè jo crec que això és important, han millorat en fruit, en presentació, en calibre, però en l'agronomia moltes vegades s'ha oblidat. És a dir, l'arbre es comporta fàcil de maneig, un arbre regularment productiu, això normalment s'ha oblidat moltes vegades. Aquí veieu un exemple del que hauria de ser un arbre, té una malaltia s'ha oblidat, jo crec que hi haurem d'anar per força, perquè ens seria molt fàcil canviar el nom de la varietat perquè l'aspecte són semblants, no és com a la poma, que si no és la varietat i el resistent ja costa vendre-la, que ens costaria molt poc alinear, a més de Victor, ficar la Victor resistent a Monília. Per tant, queden temes pendents, però això és un tema d'un altre tema. I l'última reflexió que es volia fer era el tema que s'està complicant cada vegada més. Aquí penseu que tenim varietats que el l'agafen 15 dies abans i 20 dies abans. Se'ns fica un problema, en pavies tots ho sabeu. Es torna groc, fas la passada al groc, li pots explicar qualsevol i t'ho entén. Amb Venus, per exemple, també, el color de fons va canviant, i el color de fons trenca paràmetre de collita, perfecte, i el problema és com ho fem aquí. Si està 15 dies vermell abans, ja tenim un problema plantejat. No entraré en aquest tema, que seria molt llarg d'explicar, però l'exemple que us fica l'any passat és el cas de l'Arc Royal. Per ficar un exemple, no és que sigui només aquesta, moltes de les varietats es comporten així.
El calibri de color tenim el dia 16 de juliol, però l'hem de collir cap al 29 més o menys. És la finestra que tenim. Per tant, quan la collim? Per tant, dos coses molt ràpides de recordar. 11 brics, jo crec que si l'any portem un d'11 anem bé, i al voltant de 5 quilos i mig. Això és una premissa molt ràpida. I la tercera premissa, que està a l'abast de vosaltres, un ganivet a la butxaca, una mossegada, just això ja es pot menjar, la colliu. Si no es pot menjar, deixeu a l'arbre, perquè penso que darrere de la nectarina hi ha un consumidor que se la menjarà. Per tant, jo crec que la mossegada de tota la vida segueix sent més vàlida que mai. I això és el que parlarem després de nectarina groga. La innovació, ja ho dic, aquí hi ha més, al meu grup hi ha més de 140 varietats, per tant, la segona part faré nectarina, però sí que, com dia l'Antoni abans, vull tornar a insistir, però sóc un viró pesat, però m'és igual, amb el tema de, veieu que els colors són diferents, aquests calendaris tindreu després penjats allà, els podreu veure en detall, de color rosa, color blau, és a dir, dolces, no dolces, per tant, sempre que ens el donem, a l'alimentació el teniu, quin tipus de fruit és, i és molt important perquè, de fet, l'únic que varia en aquests dos grups és l'acidesa. L'aspecte és igual, el sucre és igual, l'únic que varia és l'acidesa i, per tant, ho recordo el grup de sempre, que utilitzem durant fa molts anys, és el grup de dolces, que és menys de 6 grams per litre. Això és important que ho seguiu recordant i és el que ens permet donar un color rosa, un color blau. Per tant, això tingueu present a l'hora de... sobretot a la part comercial. Bueno, vist això, déu-n'hi-do la introducció, però tenim temps encara. Amb préssec, préssec groc, préssec blanc i pavia, es liquidarem 5 minuts. Si a casa de la jornada de l'octubre ja faré un detall una mica més de detall sobre el que hi ha. Hi ha menys innovació, déu-n'hi-do el que hi ha, però com que la gamma és molt completa, doncs ja no ens preocupa tant. Fixeu-vos l'escala, no sé si veieu els noms o no, els veieu? És que esteu al davant, si és del darrere, no sé. Us ficaré les 7 o 8 més destacables i amb això liquida el grup. De nou, el que hem fet aquest any és una varietat nova que tenim, que és tastirret. És que algú pregunta, hi ha època que si jo abans hi ha una varietat, és una varietat que aguanta molt millor, té un calibre semblant, però crec que és la més destacable. Es diu tastirret o sucarrit. Parlo de final de maig, molt aviat, però jo crec que no és zona de molt aviat, però sí que hi ha gent que li pot interessar. Després teniu aquí el Remake, que és la referència, que Sol Lady també, algun de dos que l'han descartat, anem baixant. Aquí un que hem introduït és Britney Lane, que jo crec que se'n parla molt bé a tot arreu, però és equilibrat, però sí que dona un acabat i un calibre superior. Això és d'IPS, Britney Lane. Crow Prince el coneixeu, Rulberries també, Bo Fruit s'ha comportat molt bé, sabeu que és molt rústica aquesta varietat. Si anem baixant Royal Glory, Apple Ritz, les coneixeu molt bé, amb el Royal Gem. I després si anem baixant, aquí veieu el Rich Lady, Pista Ritz. Aquí ens arriben unes varietats noves PG, que són italianes, n'hi ha 3 de molt bones, que ho teniu al document, ressaltades, per tant no perdrem més temps. Aquí veieu l'Extreme July, que és una de les primeres de Provedo, que va en la línia del dolç. Després teniu alguns números encara, per l'extrem, avui amb la relació és Extreme Sweet i Extreme July. Anem baixant cap aquí, cap a baix, aquí el Grenat. En aquesta època hi ha una mica més cap endavant, hi ha dues varietats, el Sweet Dream, que és la referència, sabeu que no està editat aquí però és el més plantat. Després passem cap a Sea Lady, que el teniu aquí a baix, Sea Lady, anem cap a Dolomite, va ser espectacular l'any passat el préssec, el veureu la propera jornada perquè és dolç, negre de color i a més amb més bon gust que el més aromàtic que Sweet Dream. Es diu Dolomite, és d'estar fruits. I després hi ha els que ja tots coneixeu, Big Slumberry Plus i Tardiveu. És a dir, jo crec que tenim una escala magnífica. Sí que aneu veient alguns roses pel camí, ho veieu que hi ha alguns roses, és perquè cada cop hi ha més dolços. En blanc, aquí tenim l'escala de maduració, és molt ampla també, i també aneu veient, aquí us en comentaré 4, però fixeu-vos que els que hi ha de color rosa són dolços. És a dir, aquí tota l'escala comença des de final de juny. Aquí teniu de referència el Manum, que ja és vell, aquest, però abans hi ha el Gypsy, Sweet Prim, que és la varietat nova d'ASF, Snow Bright, teniu el Red Wing, teniu el Surprise, teniu el Lish,
Sweet Love, que està collit ara, per mi és el primer que marca una bona qualitat, dolç, molt ben acabat. Després teniu alguns ASF que els teniu aquí, si aneu baixant. I estem aquí amb el Sweet Love. N'hi ha 2 o 3 més ASF, el Summer Sweet, que per mi és el millor de l'època. Després ve Rosalia, que és igual però més rústic, i després acabem amb alguns amb el Sweet Moon i amb el Sweet Star. És a dir, que veieu que hi ha 7 o 8 que es poden triar perfectament, però ja dic, ho passo, segur que teniu una pregunta me la feu, els documents els teniu tots, En Pavia jo crec que destacable hi ha tota la sèrie que veieu en groc, que és la sèrie de l'Inra, Fergol, que aquí els teniu tots, començant per Fergol, Ferclus, és que teniu subratllats Ferclus, Feralde, Ferpeo i Ferlot, per mi són els millors. Varietats molt rústiques, molta floripunditat, molt treballadores, sense xapa, i si anem més cap al darrere hi ha 2 varietats que ja les coneixeu, que és l'African Bonibol, però jo crec que amb aquestes latituds no s'ha de massa bé, i després teniu el Summer Sun, que és l'època del Romea. És a dir, jo vull un Romea sense xapa, Summer Sun, però és una zona que no sigui massa freda. Això és el que hi ha amb préssec. Paraguayos, anem als paraguayos, aquí sí que hi ha més xou. Bueno, 2 estadístiques que crec que la reflexió sempre és bona. Fixeu-vos a un qui el fem, és a dir, qui li dirà Paraguai és Múrcia i Catalunya, això està claríssim, i això és aquesta imatge que vam ficar al llibre. Però jo de Catalunya Qualitat, el Manel em va fer una presentació al Fòrum de la Carles, l'he repescat, més que res perquè veieu l'evolució de superfícies i de produccions, i l'estimació el 2012. És a dir, conclusió, això no para de créixer, és a dir, fa com un exponencial que en vez de planar seguís amunt. Per tant, aquesta és la previsió que hi ha. La platerina, com podeu veure, ocupa poca cosa encara, la platerina, molt poqueta cosa, però el Paraguai, déu-n'hi-do el que està creixent. I després, l'època de producció jo crec que és important, fixeu-vos aquí, tenim un pic massa important encara a l'època Sweet Cup. I jo crec que això ho hem d'anar redistribuint per això els rufos i les varietats tardanes. La idea d'això és que ho puguem nivellar una mica, perquè tenim un excés de producció en aquesta època de Sweet Cup. Jo crec que això s'anirà igualant perquè inclús a Múrcia hi ha molt rufo, per tant es permet balancejar, i les platerines hi ha molt poqueta cosa. Com que en platerina només hi ha 2 varietats, veieu que és molt més petit. I aquí teniu la previsió de producció per al 2010, l'any que estem ara. És a dir, que el Paraguai ha tot això d'aquí, 15 milions de quilos, i la platerina 14%. És a dir, que a dates de 2010 el Paraguai representarà el 6% de la producció catalana. Home, ja són quilos, uns quants. I el 2012 representarà, doblarem la producció. És a dir, representarà el 13% de la producció catalana. Per tant, el tren està en marxa, el tren sembla que no es pararà, i aquesta és la situació que tenim. Recordeu-vos, i ara veureu les dades de qualitat, que hem d'anar, jo crec, com a missatge a les dolces. De fet, tot el que tenim ja és dolç, excepte una, per tant, això segueix sent vàlid. La qualitat és important, la innovació va ser un clau. Fixeu-vos les varietats, la primera varietat que va sortir Sweet Cup, que m'ho haureu sentit sempre, el canvi espectacular que va fer. I les últimes varietats que estem avaluant ara són perfectes. Estan tancades perfectes, no tenen pèl, tenen bon calibre, són bones de menjar, i això és el que estem avaluant. És a dir, que el canvi ha sigut espectacular. I si el Paraguai avui en dia és alguna cosa, és degut amb aquesta innovació que hi ha hagut. Que heu de tindre en compte, jo crec que qualitat de tancament pistil·lar imprescindible. Això amb una oferta creixent i excés de producte, qui té un bon producte passa per aquí. Vol dir menys pèrdues, menys mosca, vol dir millor apreciació visual, millor aparença, i és clau. Per tant, quan trieu la varietat, jo crec que és un paràmetre molt important. Trencament de la pell, jo crec que és un tema poc important. Hi ha una varietat que la parlarem després, que és Platibel, que sí que és una mica més sensible, però ja us diré què passa. No us preocupeu, l'arbre quan envellís va canviant l'hàbit de fructificació. Aquí tenim una mixta que és com un... Bueno, això quasi és un xupó, fixeu que el doble que és, arbre molt jove, arbre menys jove i xifona. Què passa? Que quan l'arbre es va envellint, que es va equilibrant, hi ha menys creixement vigorós i el paraguaio no està tan encaixonat aquí a l'arbre, no el pressiona tant, vol dir que està més suelto. És a dir, que veureu que a mesura que avança l'arbre, el problema disminueix, per tant millor.
però sí que hi ha algunes varietats han vist que pot ser problemàtic. I en quant a espessor de fruit, jo crec que cap problema. Ens diuen els 40 mil·límetres perquè entra a la boca, però el fruit que veieu aquí fa 60 i és el que millor preu porta. Vull dir que una cosa és el que es pensa com a comoditat i l'altra és el que el mercat demana. És a dir, com més grans millor. I aquí està la gamma. Per tant, el que farem és un petit repàs de la gamma. La tindreu després, per tant, potser que no m'entretindré massa, però sobre l'escala es veu molt bé. UFO 3, història, si algú teniu motocars també, o sigui que no hi ha cap problema. Ho dic una mica de broma, però clar, és que està clar que hi ha l'UFO 4 al darrere, que hi ha noves varietats que aporten més calibre, per tant, partint de l'UFO 4, fixeu-vos que tenim UFO 4, que és aquí, Platifiers, aquí és un de nou que és externat, 0192, ha sortit molt bé aquest, estan subratllats, els més destacables, 0192, després teniu una varietat que us l'he ficat aquí perquè tothom pregunti, que és Galaxy, si aneu a la web trobareu informació, és de Ramming, de l'USDA, allà la donen un color mitjà. Teniu el document, suposo que tots teniu el document, i llavors anirem seguint una mica aquesta documentació. Si obriu la primera pàgina hi ha les condicions d'aquest any, però abans, com dia l'Antoni, un petit resum del que estem fent amb aquest programa, que és bastant ample, i aquí hi ha la síntesi d'aquests anys actualitzats del 2002, i com podeu veure en aquest cas, el perseguer, com no podia ser d'altra manera, és l'espècie estrella, perquè la innovació és impressionant. Jo ja no sé on passa amb números i varietats per l'Oremus, però bueno, aguantarem. I per què ho fem això? Fixeu que Catalunya, com és realment el perseguer, si mireu aquesta gràfica de baix, el perseguer, el perera i pomera són les espècies. Però en per hi ha poc dinamisme, en poma hi ha poques varietats realment ben adaptades, per tant s'ha de perseguir, i és on crec que poden ser realment competitius. Una mica la metodologia d'avaluació, no em vull estendre amb això perquè ho teniu al document, és el que estem fent cada any, sóc que tenim dos molleruces Gimenells, i últimament ja des de fa 3 anys vam canviar les col·leccions a Gimenells perquè creiem que és més zona de préssec. Per tant, aquí teniu la metodologia, com ho fem un eix central a mollerussa, polen verd evidentment, el baset que Ramon us explicarà després, que és el que fem aquí a Gimenells. El peu, en aquest cas, és Calaman, tot el que estem fent aquí a Gimenells. Algunes dades que podeu veure ja que ens marquen una mica de la diferència depèn de les varietats, en èpoques de floració molt diferents. Aquí podeu veure les diferències de floració, varietats que cauen a la fulla, altres varietats que encara estan florint. És a dir, que aquesta diversitat es tradueix en molts aspectes del comportament agronòmic. Repassau com és el que és floribunditat, que al document teniu a les fitxes a partir de la segona part del document explicat com s'han avaluat, i per cada varietat teniu aquesta informació, que és important. La floribunditat creiem que és clau. Aquest any s'ha vist, amb una floribunditat més baixa, com diu el dit aquell, quan més índios hi ha a la guerra més en queda, aquí passa igual, no? I s'ha vist que varietats més floribundes s'han comportat molt millor. No vol dir que siguin molt i molt floribundes, però jo crec que tampoc hem d'anar les menys floribundes. És a dir, la part mitja, que és on hi ha la virtut sempre, crec que és la part important. Aquesta que veieu aquí, o bé una fletxeta cap dalt, o bé aquest símbol d'aquesta ona. Intensitat de clarets, això ho avaluem per cada varietat, és a dir, abans d'aclarir fem la notació. S'ha d'aclarir molt, s'ha d'aclarir poc, no sempre hi ha relació directa entre quantes flors hi ha i quant s'ha d'aclarir, perquè pel canvi en pot caure algunes. I anem a les condicions de l'any. Això ho teniu a la primera pàgina. I aquí veieu a la gràfica dalt teniu les temperatures, i el més destacable, perquè aquí us fiquem la mitja dels 3 anys, del 2008 al 2010. Fixeu-vos què va passar. Això és mollerussa, perdó. Fixeu-vos que durant 5 dies vam baixar fins a menys 5 graus. I a més durant 8 hores cada dia, no és 2 hores, durant molt rato, tots sabeu que va passar això. Això és el cas de mollerussa, per tant ja és un fet que ens ha marcat la campanya. Després veurem què va passar amb això. Segon tema, i després aneu pensant en això, pluviometria. Fixeu-vos, amb color púrpura teniu la pluviometria diària del 2010, que és la barra púrpura, la veieu bé? És la que teniu aquí, el document, com que és tot blanc i negre, no ho podreu distingir, però fixeu-vos
I ja dic, aneu pensant, perquè si és veritat que a l'abril va ploure una mica, tampoc gaire, va ser un dia aquí va ploure bastant, un sol dia, i aquí va ploure poc. Però fixeu-vos què va passar al 2008, que és la barra marrón. Fixeu-vos el munt de dies de pluja que hi va ser. I això dona implicació, després per us ho explicaré. Això, el 2008 de pluja en vam tindre també, recordeu el 2008 que és aquest que us dia ara, que vam tindre pluja, vam veure molt gràquines paraguaies, tancament d'hort deficient i vam veure molta lenticel·losis. Bé, una mica ens ha passat igual, com veureu ara. Quines condicions vam tindre? Jo crec que irrepetibles quasi, o és molt probable que es torni a repetir. Això és molt lleugers el dia 8 de març, amb la nevada que va fer, que tots sabeu va patir les conseqüències, les de Girona sobretot, i aquí ens va tocar poc, però hi havia les varietats més primerenques que estan en flor. Aquí ho veieu, això és una varietat de PSB, que sabeu que avança la floració, i veieu que les varietats aquestes estan obertes les flors. Evidentment les altres estan tancades. Què vam fer? Com que teníem una col·lecció de tot, fiquem la retraspersió o no ho fiquem? Antigelada, per salvar aquestes. Les vam ficar, resulta que no vam salvar cap d'aquestes, perquè veureu les condicions. Això són les gelades, vam passar menys 6,5 a Mollerussa durant molts dies. Això és com va quedar el camp de Mollerussa. És a dir, que podríem dir que és un test extrem per les varietats. Els vam donar durant una setmana, les vam regar cada dia i va baixar durant moltes hores cada dia. Què vol dir? Que les varietats que estan en flor, com aquestes, ni així es van salvar. I el que més ens va sorprendre que les que no estan en flor es van perjudicar. I aquí vam veure clarament que la nectarina va ser un desastre, quasi cap part la vam salvar amb una collita bona, però les produccions són molt baixes, i contràriament al préssec, varietats de plena producció. Per tant, primera conclusió, en condicions extremes, ja ho sabíeu, les nectarines es comporten molt més malament que els préssecs. Veureu fotos amb préssecs plena producció. Nectarines només una varietat va tindre una producció, que és la Honeyblue, que és molt fèrtil, però les de més, un desastre. És a dir, jo crec que és una primera conclusió important. Això és com està a Mollerussa. Anem a Gimenells, anem aquí. Pràcticament igual. Temperatures baixes, evidentment, durant aquella època, també el mateix que a Mollerussa, i pluviometria pràcticament el mateix. Aquí no tenim sistema de reg antigelada per aspersió, vam ficar pots. Vam ficar pots durant una setmana, que això pot pujar un grau, 2 graus de la temperatura, no sé quan, no sé si és gaire efectiu o poc, però psicològicament ens va ajudar a salvar la collita. I podeu veure els símptomes. Evidentment aquí hi havia que estaven bé, hi havia que estaven gelades o hi havia que estaven mig. Però el que és important veure és que hi ha, i també les varietats de floració més primerenca estaven florides. Vam ficar els pots, va pujar la temperatura una mica i aquí ho veieu. El dia 8 de març ja hi havia varietats en floració i estaven florint. Per tant, va dir, engeguem el sistema per veure si salvem. Doncs curiosament aquí es vam salvar. I això que ja dic va baixar força. Aquí totes les varietats, o la majoria primerenques que són de PSB, la majoria, unes d'ASF, les vam salvar. Vull dir que ens va sorprendre una mica perquè pensem que en aquesta època de floració i amb aquest sistema no podríem salvar-ho i veureu el resultat després. Què vol dir això? També moltes que vam salvar tenien bastanta flor. I aquí veieu els 3 grups de flors. És a dir, que els que van tindre un millor comportament, evidentment van ser les del primer grup. I els de l'últim grup, pràcticament la producció va baixar molt. Aquí veieu l'exemple, fixeu-vos, aquesta era la Luciana, i aquesta era caiguda de pètals, i aquesta era la Honeyblue, que va florir molt més tard. I el damunt té molta flor, per tant, collita plena. Però és que a la Luciana, collita plena també, veureu després les fotos. I ens ha sorprès això, jo no sé com explicar com aquestes varietats que floreixen aviat i en condicions extremes, com va quallar tant, no ho sé explicar. Aquí veieu uns exemples, per exemple, turquoise que floreix aviat, Caterine que floreix més tard, o les que us dia, la 49, 75, 17, que són les dues de dalt, les que floreixen més aviat, estan a trencar. És a dir, que allí no es va perdre cap flor. Els paraguaios, segon tema, ha sigut un any complicadíssim. Penseu fotres, penseu 4, penseu ficar, complicadíssim. Això ho vam avaluar perquè hi havia que estaven molt tancats i altres que estaven ben tancats, aquí ho veieu. Això es va avaluar el 15-20 de maig, vam fer una avaluació del tancament. És molt important. Qualitat de tancament vol dir preu. I això és un aspecte important. I aquesta és l'avaluació. El que vam fer és el 0 vol dir que estan perfectament tancats
El grup 1, aquí ho veieu, hi ha una escala que és 0, que ha fruit mal tancat, 1, 25% de fruits que estan en tancament deficient, o 50% o 75%. Per exemple, l'U4 seria un 75%, es va sortir molts fruits mal tancats. I podeu veure com hi ha varietats, sobretot moltes d'ASF, que estan en 0. Aquí veieu moltes, és que no hi ha barra vol dir que han tancat perfecte. Moltes van tancar bastant bé, que és l'1, i algunes, per exemple, els UFO7, UFO6, o l'UFO3, UFO4, o la 40, o aquesta platina 0,71, han tancat malament. És a dir, que fixeu la gràfica quina diferència mostra de qualitat de tancament. Això és importantíssim, perquè jo crec que un any més difícil que aquest per avaluació no en tindrem. La pregunta que us deixo en l'aire és per què aquest any ha sigut aquest tancament tan deficient. Han vist temperatures, han vist pluviometria, i a mi se'm fa difícil explicar quin factor ha provocat aquest tancament més deficient. I penseu, i al final de la xerrada ja us ho preguntaré. Aquí veieu alguns exemples, amb el Sweet Ring i amb l'UFO4. Vam anar a Múrcia fa uns dies i ens diuen el mateix. Això, per exemple, és Extremadura, Extremadura, perquè diuen Múrcia, i això és l'UFO4 a Extremadura. Vull dir, si parlaves de Múrcia us diran que igual, que un desastre de tancament, vull dir que això és global, no ha sigut una cosa que ens hagi afectat a l'altre, només aquí. Per mi l'únic problema és aquest, és a dir, aquest és el fruit, el que us ficava abans aquí. Quan hi ha el cràquing aquest estrellat, aquest ja no és comercial, tot i que em diuen, bueno, que si no es veu el forat pel mig també els ven, però bueno, això és una excepció perquè aquest any tot es ven. Però normalment nosaltres el que considerem no viable és això, cràquing estrellat, que és quan hi ha la cicatriu allí, que difícil que això és d'estrio sempre sobre aquests d'aquí, això ja és el màxim grau d'obertura. Un altre tema, com primera conclusió, hem d'aclarir, després parlaré de paraguaios ara mateix, hem d'aclarir en flor o no? Jo crec que és sempre un interrogant, una passada lleu, i després, hi ha diferents maneres d'aclarir, ho coneixeu, no entraré pas en això, però el que us haureu trobat molts és que heu fet l'aclarida en flor, després han vingut aquestes condicions adverses, resulta que se tenen el 30% dels que has deixat, ja baix la producció molts quilos. Per tant, jo crec que l'important seria, home, si la zona és bona i no hi toca mai el fred aclarir en flor, però si hi ha qualsevol suposició de risc, una passada en flor molt ràpida i la segona passada al maig, 10-15 de maig, no més aviat, perquè aquest any algú va fer la segona passada a primers de maig, es van continuar obrint i va tornar a quedar fruits. Per tant, jo crec que seria la seqüència. En flor, sí, però només pensant en eliminar una part, i la segona ja no aviat, espereu, si no fa falta córrer, perquè això ha passat en flor, tampoc es penalitza tant el calibre, per tant, espereu una mica cap al 15 de maig més o menys, que és el que han fet aquí. Per tant, i després han vist de tot. Aquí teniu unes fotos rocambolesques, jo no havia vist mai tantes coses rares com aquest, des de fruits estrangulats, fruits amb cràquing, fruits amb rosetting, fruits petits, fruits immadurs, o que amb un arbre trobes un fruit que és dolç, equilibrat, l'altre àcid, això ens ha fet tornar bojos, perquè no sabem ja on passàvem aquest any. Els brics, no he tingut temps de portar la gràfica, però en brics, comparat a data de 31 de juliol d'aquest any i l'any passat, han perdut de mitjana, ho dic de memòria, segur que ho tenim, 1,8 brics de mitjana, amb varietats fins a 3 brics, perquè la insolació del juny va baixar de mitjana un 38%. L'arbre va estar parat, la màquina no va treballar, i això és una cosa també evident. Coses més curioses, alís, ambre, és el mateix. I això no ho he vist mai amb ambre. Cràquing amb ambre, lenticel·losis, i fixeu-vos a baix que els fruits estan lenticel·lats. Ja veureu una varietat aquí, sobretot amb mollerussa, que el fet de regar per dalt va ser un desastre, perquè ha augmentat molt la lenticel·losis, com podeu veure aquí. I no entenc per què, perquè aquesta varietat està tancada. Vull dir que penseu en aquestes preguntes que us vaig fent a segona resposta. D'on venen les varietats, ja ho sabeu, tenim cada vegada més varietats d'Espanya, i el 10% ja venen del nostre país, cosa interessant, i no entraré en detall de tots perquè si no me'n passaria el temps. D'aquí veieu una mica l'origen. Ja tenim clar dues coses. El més innovació ja ara per ara és nectarina i paraguai. Primera conclusió. El préssec n'hi ha molta menys. I qui són els països d'on estem més? França, Itàlia i Estats Units. Aquest és el resum de la dependència que tenim de fora. Això és cap on anem, i és un missatge també pels milloradors, perquè jo crec que això és important, han millorat en fruit, en presentació, en calibre, però amb l'agronomia moltes vegades s'ha oblidat.
És a dir, l'arbre es comporta bé, fàcil de maneig, un arbre regularment productiu, això normalment s'olvida moltes vegades. Aquí veieu un exemple del que hauria de ser un arbre, té el mal dia s'olvidat, jo crec que haurem d'anar per força, perquè ens seria molt fàcil canviar el nom de la varietat, perquè l'aspecte són semblants, no és com a la poma, que si no és la varietat i és resistent ja costa vendre-la, que ens costaria molt poc alinear, a més de Victor, ficar la Victor resistent a Monília. Per tant, queden temes pendents, però això és un tema d'un altre tema. I l'última reflexió que es volia fer era el tema que s'està complicant cada vegada més. Aquí penseu que tenim varietats que el color l'agafen 15 dies abans i 20 dies abans. Se'ns fica un problema. En pavies tots ho sabeu. Es torna groc, fas la passada a lo groc, li pots explicar qualsevol i t'ho entén. En Venus, per exemple, també, el color de fons va canviant, i el color de fons trenca paràmetre de collita, perfecte, i el problema és com ho fem aquí. Si està 15 dies vermell abans, ja tenim un problema plantejat. No entrarem en aquest tema, que seria molt llarg d'explicar, però l'exemple que us ficava l'any passat és el cas de l'Arc Royal. Per ficar un exemple, no és que sigui només aquesta, moltes de les varietats es comporten així. El calibri de color tenim el dia 16 de juliol, però l'hem de collir cap al 29 més o menys. És la finestra que tenim. Per tant, quan la collim? Per tant, dos coses molt ràpides de recordar, 11 brics, jo crec que si l'any per damunt d'11 anem bé, i al voltant de 5 quilos i mig. Això és una premissa molt ràpida, i la tercera premissa, que està a l'abast de vosaltres, un ganivet a la butxaca, una mossegada, dius, hòstia, això ja es pot menjar, la colliu. Si no es pot menjar, la deixeu a l'arbre, perquè penso que darrere de la nectarina hi ha un consumidor que se la menjarà. Per tant, jo crec que la mossegada de tota la vida segueix sent més vàlida que mai. I això és el que parlarem després de nectarina groga. La innovació, ja ho dic, aquí hi ha més, al meu grup hi ha més de 140 varietats, per tant, la segona part faré nectarina, però sí que, com deia l'Antoni abans, vull tornar a insistir, però segur que em direu pesat, però m'és igual, amb el tema de, veieu que els colors són diferents, aquests calendaris tindreu després penjats allà, els podreu veure en detall, de color rosa, color blau, és a dir, dolces, no dolces, per tant, sempre que ens el donem, a l'alimentació el teniu, quin tipus de fruit és, i és molt important perquè, de fet, l'únic que varia en aquests dos grups és l'acidesa. L'aspecte és igual, el sucre és igual, l'únic que varia és l'acidesa, i, per tant, ho recordo el grup de sempre, que utilitzem durant fa molts anys, és el grup de dolces, que és menys de 6 grams per litre. Això és important que ho seguiu recordant, i és el que ens permet donar un color rosa, un color blau. Per tant, això tingueu present a l'hora de... sobretot a la part comercial. Bueno, vist això, déu-n'hi-do la introducció, però tenim temps encara. En préssec, com que préssec groc, préssec blanc i pavia, es liquidarà en 5 minuts. Si a casa de la jornada de l'octubre ja faré un detall una mica més de detall sobre el que hi ha. Hi ha menys innovació, Déu-n'hi-do el que hi ha, però com que la gamma és molt completa, doncs ja no ens preocupa tant. Fixeu-vos l'escala, no sé si veieu els noms o no, els veieu? És que esteu al davant, si és del darrere, no ho sé. Us ficaré les 7 o 8 més destacables, i amb això liquida el grup. De nou, el que hem fet aquest any és una varietat nova que tenim, que és tastirret. És que algú pregunta, hi ha època que jo abans, hi ha una varietat, és una varietat que aguanta molt millor, té un calibre semblant, però crec que és la més destacable. Es diu tastirret o sucarrit. Parlo de final de maig, molt aviat, però jo crec que no és zona de molt aviat, però sí que hi ha gent que li pot interessar. Després teniu aquí el Remake, que és la referència, que Crimson Lady també, algun de dos que l'hem descartat. Anem baixant, aquí un que hem introduït és Britney Lane, que jo crec que se'n parla molt bé a tot arreu, però és equilibrat, però sí que dona un cavall d'un calibre superior, això és d'IPS, Britney Lane. Crow Prince el coneixeu, Ruberris també, Bofruit s'ha comportat molt bé, sabeu que és molt rústic, aquesta varietat. Si anem baixant Royal Glory i Apple Ritz, les coneixeu molt bé, amb el Royal Gem. I després si anem baixant aquí veieu el Rich Lady, Pista Ritz. Aquí ens arriben unes varietats noves PG, que són italianes, n'hi ha 3 de molt bones, que ho teniu al document, ressaltades, per tant no perdré més temps. Aquí veieu l'Extreme July, que és una de les primeres de Provedo, que va en la línia del dolç. Després teniu alguns números encara, per l'extrem, avui hi ha una relació, és Extreme Sweet i Extreme July. Anem baixant cap aquí, cap a baix. Aquí
Grenat. En aquesta època hi ha una mica més cap endavant, hi ha les varietats del Sweet Dream, que és la referència, sabeu que no està editat aquí però és el més plantat. Després passem cap a Sea Lady, que el teniu aquí a baix, Sea Lady, anem cap a Dolomite, va ser espectacular l'any passat el pressa, veureu la propera jornada perquè és dolç, negre de color i a més amb més bon gust que el més aromàtic que Sweet Dream. Es diu Dolomite, és d'estar fruits. I després hi ha els que tots són això, Big Slum, Very Blue Plus i Tardivel. És a dir, perquè tenim una escala magnífica. Sí que aneu veient alguns roses pel camí, ho veieu que hi ha alguns roses, és perquè cada cop hi ha més dolços. En blanc, aquí tenim l'escala de maduració, és molt ampla també, i també aneu veient, aquí és un comentari 4, però fixeu-vos que els que hi ha de color rosa són dolços. És a dir, aquí tota l'escala comença des del final de juny. Aquí teniu de referència el Manum, que ja és vell, aquest, però abans hi ha el Gypsy, Sweet Prim, que és la varietat nova d'ASF, Snow Bright, teniu el Red Wing, teniu el Surprise, teniu l'Elise, Sweet Love, que està collit ara, per mi és el primer que marca una bona qualitat, dolç, molt ben acabat. Després teniu alguns ASF que els teniu aquí, si aneu baixant. I estem aquí amb el Sweet Love. N'hi ha 2 o 3 més ASF, el Summer Sweet, que per mi és el millor de l'època. Després la Rosalia, que és igual però més rústic. I després acabem amb alguns amb el Sweet Moon i amb el Sweet Star. És a dir, que veieu que hi ha 7 o 8 que es poden triar perfectament. Perquè ja dic, ho passo, si algú teniu una pregunta me la feu, els documents teniu tots, En Pavia jo crec que destacable hi ha tota la sèrie que veieu en groc, que és la sèrie de l'Inra, Fergol, que aquí els teniu tots, començant per Fergol, Ferclus, és que teniu subratllats Ferclus, Feralde, Ferpeo i Ferlot, per mi són els millors. Varietats molt rústiques, molta floripunditat, molt treballadores, sense xapa, i si anem més cap al darrere hi ha altres varietats que ja les coneixeu, que és l'African Bonibol, però jo crec que amb aquestes latituds no s'ha de massa bé, i després teniu el Summer Sun, que és l'època del Romea. És a dir, jo vull un Romea sense xapa, Summer Sun, però ha de ser una zona que no sigui massa freda. Això és el que hi ha amb préssec. Paraguayos, anem als paraguayos, aquí sí que hi ha més xou. Bueno, dues estadístiques que crec que la reflexió sempre és bona. Fixeu-vos on qui el fem, és a dir, qui lidera Paraguay és Múrcia i Catalunya, això està claríssim, i això és aquesta imatge que vam ficar al llibre. Però jo ja de Catalunya Qualitat, el Manel va fer una presentació al Fòrum de la Carles, l'he repescat, més que res perquè veieu l'evolució de superfícies i de produccions i l'estimació en 2012. És a dir, conclusió, això no para de créixer, és a dir, fa com un exponencial que en vez de planar seguís amunt. Per tant, aquesta és la previsió que hi ha. La platerina, com podeu veure, ocupa poca cosa encara, la platerina, molt poqueta cosa, però el Paraguai, déu-n'hi-do el que està creixent. I després, l'època de producció jo crec que és important, fixeu-vos aquí, tenim un pic massa important encara a l'època Sweet Cup. I jo crec que això ho hem d'anar redistribuint per això els rufos i les varietats tardanes. La idea d'això és que ho puguem nivellar una mica, perquè tenim un estès de producció en aquesta època, de Sweet Cup, jo crec que això s'anirà igualant perquè inclús a Múrcia hi ha molt rufo, per tant ja es permet balancejar, i les platerines hi ha molt poqueta cosa. Com que en platerina només hi ha 2 varietats, veieu que és molt més petit. I aquí teniu la previsió de producció per al 2010, l'any que estem ara, és a dir que el Paraguai ha tot això d'aquí, 15 milions de quilos, i la platerina 14%, és a dir que a dades de 2010 el Paraguai representarà el 6% de la producció catalana. Home, ja són quilos, uns quants. I el 2012 representarà, doblarem la producció, és a dir, representarà el 13% de la producció catalana. Per tant, el tren està en marxa, el tren sembla que no es pararà, i aquesta és la situació que tenim. Recordeu-vos, i ara veureu les dades de qualitat, que hem d'anar, jo crec, com a missatge a varietats dolces. De fet, tot el que tenim ja és dolç, excepte una, per tant, això segueix sent vàlid. La qualitat és important, la innovació va ser un clau. Fixeu-vos les varietats, la primera varietat que va sortir Sweet Cup, que m'ho haureu sentit sempre, el canvi espectacular que va fer.
I les últimes varietats que estem avaluant ara són perfectes. Estan tancades perfectes, no tenen pèl, tenen bon calibre, són bones de menjar i això és el que estem avaluant. És a dir, que el canvi ha sigut espectacular. I si a Paraguai avui en dia és algo, és degut amb aquesta innovació que hi ha hagut. Que heu de tindre en compte, jo crec que qualitat de tancament pistil·lar imprescindible. Això amb una oferta creixent i excés de producte, qui té un bon producte passa per aquí. Vol dir menys pèrdues, menys mosca, vol dir millor apreciació visual, millor aparença i és clau. Per tant, quan trieu la varietat, jo crec que aquest és un paràmetre molt important. Trencament de la pell, jo crec que és un tema poc important. Hi ha una varietat que la parlarem després, que és Platibel, que sí que és una mica més sensible, però ja us diré què passa. No us preocupeu, l'arbre quan envellís va canviant l'hàbit de fructificació. Aquí tenim una mixta que és com un... Bueno, això quasi és un xupó, fixeu que el doble que és. Arbre molt jove, arbre menys jove i xifona. Què passa? Que quan l'arbre es va envellint, que es va equilibrant, hi ha menys creixement vigorós i el paraguayo no està tan encaixonat aquí a l'arbre, no el pressiona tant. Vol dir que està més suelto. És a dir, que veureu que a mesura que avança l'arbre, el problema disminueix, per tant millor. Però sí que hi ha algunes varietats han vist que pot ser problemàtic. I en quant a espessor de fruit, jo crec que cap problema. Ens diuen els 40 mil·límetres perquè entra a la boca, però el fruit que veieu aquí fa 60 i és el que millor preu porta. Vull dir que una cosa és el que es pensa com a comoditat i l'altra és el que el mercat demana. És a dir, com més grans millor. I aquí està la gamma. Per tant, el que farem és fer un petit repàs de la gamma. La tindreu després, per tant, pot ser que no m'entretindré massa, però sobre l'escala es veu molt bé. UFO 3, història, si algú teniu motocicletes també, o sigui que no hi ha cap problema. Ho dic una mica de broma, però clar, està clar que hi ha l'UFO 4 al darrere, que hi ha noves varietats que aporten més calibre, per tant, partint de l'UFO 4, fixeu-vos que tenim UFO 4, que és aquí, Platifirs, aquí és un de nou que és externat, 0,192, ha sortit molt bé aquest, estan subratllats, més destacables, 0,192. Després teniu una varietat que us l'he ficat aquí perquè tothom pregunti, que és Galaxy. Si aneu a la web trobareu informació, és de Ramming, de Luzda. Allà la donen un color mitjà i calibre bo, però color mitjaner, per tant almenys no ens hi ha interessat, almenys no ens interessa cap. Però l'he ficat aquí, que és com vindria, més o menys. 0,690 és una altra varietat que no té cap interès ja, perquè n'hi ha de millors. Pink Ring, m'ho pregunten molts per aquesta, és l'IFF 1180, molt rústica, no té l'acabat de les dintre, però és molt rústica. Aquí teniu alguna de prodador que es plangem. Després teniu una època important, no hem arribat al Sweetcap, per tant aquí sí que és una època molt important, tant la d'aquest, del 0,192, que és aquí, com la Pink Ring, com la del Flapretti. Flapretti és història, perquè jo crec que l'heu vist allà, la 0,195 és molt millor, tancat perfecte, el calibre molt bo, millor, i aquesta crec que és una destacable, la teniu aquí, la 0,195, època Flapretti, anem baixant una mica, Flanage és història, el vídeo, 0,196, una que la collirem la setmana que ve, molt maga, Tacobo ja l'ha ficat, jo crec que sortirà molt bé, però no l'han collit encara, i llavors ja ajuntem molt aquesta, amb Platibel, Plain Silver és de Provedo, veieu que hi ha la barra d'aquest altre color, i Platifun. Per tant, aquí tenim tres, i molt maca sortida, els teniu allà, veureu quin acabat ens ha donat aquest any, molt bo, perquè llavors ja arribem a Sweetcap. Per tant, jo crec que tenim 4 varietats per tapar el forat, que no les teníem. Per tant, hem avançat en aquest aspecte, i després si aneu a Sant Sweetcap ens quedem aquí, després sí que n'hi ha moltes de noves, ja en parlarem, i després parlarem de la platerina, però ja dic, jo crec que són 4 que sí que es podeu retindre, això ja les coneixeu. Dius, un que vulgui fer un paraguayo, època UFO 3, carn groga, molta qualitat, és aquest, només hi ha aquest. Per tant, si algú tingués aquest interès, seria el Sweet Dream, que és de carn groga, molt bo de menjar. Aquest any ha tancat una mica més malament, com podeu veure. No, perdó, això és del 2009, bueno, aquest és el tipus de fric que feu. Però penso que en aquella època, si és per un capritxo d'algú que no ho plante, perquè això és un calibre de 60 mil·límetres. UFO 3 ja el coneixeu, UFO 4 és referència. Bueno, tot això també està desfasat ja. Crec que estarà desfasat perquè aquest any hem introduït 10 varietats de la sèrie UFO Alpha, que van des de l'1 fins al 9.
i ja porten més color i més calibre que el salmón. És a dir, UFO Alfa 1 té més color i més calibre. UFO Alfa 2, això és el que ens ha dit l'obtentor, que estan implantats aquest any. UFO 4, fixeu el problema que hi ha hagut amb aquest any d'UFO 4, tancament en moltes zones. UFO 4, això és del 2010, és a dir que el tancament comparat amb un altre any ha sigut molt de pitjor qualitat. Anem a Platifiers, recordeu, acabem l'última d'UFO 4, Platifiers. Fa 3 anys que el tenim aquí, el coneixem molt bé, l'any 2000, això era el 2008, aquell any tan difícil, fixeu com va tancar millor aquell any que aquest, en condicions aparentment menys difícils, això és el Platifiers, el tancament molt maco, i per tant segueix sent Platifiers. Aquest és el número 6, això és del 2009 i això és del 2010. Aquest any la producció ha baixat una miqueta, ja veureu que la fecunditat no és tan alta com l'UFO 4, i aquí el teniu, cap d'obert, no hi ha cap d'obert, i el color és aquest color que agafen molt brillant sense tal quasi, aquest és l'arbre. És la flor que té bastanta menys flor que l'UFO 4, com podeu veure. Estarnat, aquests són uns llibres que es diuen La Vitessa i ens va arribar aquí per avaluar. Jo crec que, sobretot la qualitat gustativa, deixa una mica que desitjar, i el calibre no és millor que l'UFO 4, per tant l'estem avaluant, ho deixem així. Aquí crec que es veu un interessant, que és el 92. El 92, això era el dia 9 de juliol, no vam collir una mica més tard, alguns arbres, però aquesta és la collita última, fixeu el calibre que fa. Si anem enrere, ho veureu després. L'anella és de... sempre hi ha l'anella, un 80 en aquella època, després de l'UFO 4. Això és el 9 de juliol, i fixeu el tancament. En un any com aquest, un tancament així és molt interessant, i aquí veieu diferents caixes, tal com va ser l'arbre, l'anel, i les caixes que està ficat aquí, veieu l'anella també amb el calibre sempre. Jo crec que es troba el calibre, i fixeu el tancament, és que és impecable. Per tant, amb un any així, jo crec que és una veritat a seguir. Potser el color no és tan intens com els que venen, però el calibre és gran, tanca molt bé i és molt bon menjar. El color l'agafa tard, per tant, doneu llum a l'arbre i no us precipiteu a collir. El Pink Ring és en 1180, aquest molts ho heu preguntat, jo crec que és una veritat de referència, és un tot terreny això, se produeix sempre. És molt floribundo, té molta rusticitat i l'heu vist ja 3 anys, jo crec que sigui sent la referència, el que passa que el tancament no és tan bo com veieu com el 92. Això és el Pink Ring, això és el 2009 i aquest d'aquí és el 2010, amb un any complicat, que recordeu que era molt lluça, que vam regar, ha sortit molt ben tancat. Pink Ring, ja ho coneixeu, Flor Pret i Història, el passem, i a la seva època un que ve és el 0195, que és aquest que veieu aquí. Això era, evidentment, uns 10 dies abans de collir, veieu com comença a fer el coloret ja, però l'agafa bastant tard el color, i aquí el teniu, a la collita, que era el dia 19 de juliol d'aquest any, que s'ha retrasat una mica. Fixeu el tancament que té, el tancament és impecable, i aquí teniu l'arbre i la caixa. El teniu exposat allà també, per tant, ja dic que és una època interessant, perquè el 92-95 vol dir que van èpoques Flor Preti i entre Platifiers, per tant és una època molt interessant, 0195. Bueno, el que ve a continuació és el 96, que no l'hem collit encara, però si com també molt bé el forat aquest abans de Suïcap. Flat Nice, això ho passem. Anem a Plativel, els dos últims, Plativel i Platifun. Això són una setmana abans de Suïcap i l'altre 4 dies abans. Aquest és el Plativel, perquè no ho veiem una mica, sí que l'any que és la foto sempre, ja vaig passant, Plativel, això és Plativel. I aquesta és una foto feta ahir amb aquesta hora, aquí al costat, perquè veieu, més que res, vull que veieu aquesta foto, la part de dins de l'arbre, que no hi toca el sol, com el color l'agafa molt bé. Però no us precipiteu en collir, tot i que el color és millor. Vull dir, perquè el calibre, el color llustrós l'agafa al final. Com podeu veure, no n'hi ha cap de trencat, no n'hi ha cap d'espellat, aquest no es trenca en absolut. I així, això és la foto d'ahir amb aquesta hora. Podeu veure el color que agafa tan lluminós, un color sense peu, l'acabat és impecable. I el tancament ho veureu ara, després ho comparem amb el Platifun, veureu el tancament. Platifun és l'últim abans de Suïcap, aquí el veieu. El problema d'espellament el veureu alguns anys. Si surt aquí, això veia una mica enrere. Si buscau la caixa, aquí ho veieu,
hi ha alguns fruits que l'any passat... No, és el platifund, perdó, Castellà, m'he equivocat. Aquest és el platifund, per tant, aquest és el que 2 dies abans de... vindria per ara, i fixeu-vos que amb una càrrega una mica més baixa pot fer 80. Ja els ha de fer, perquè tenim fruit cap a la vora, però si és l'acabat del fruit, ara veureu la diferència que hi ha, que no té peu. És a dir, són encara que és una nectarina. Això és l'aportació que fan aquestes varietats. I aquí les teniu. Foto d'ahir també. Platifund, aquí li faltarien uns dies per collir encara, això ho collirem la setmana que ve, però això és el tancament que no està mal. És millor que Ufo 4, és millor que Sweet Cap o semblant, i la diferència en Sweet Cap és aquesta, és la brillantor. Vull dir, és un acabat diferent. Per tant, aquesta és la diferència perquè em pregunten Sweet Cap o l'altre. Aquí teniu la caixa i depèn de lo que el mercat us digui, aquí veieu la flor dels dos i la flor d'aquest any. Veieu que no fan massa flor, per tant, en zones de les gelades crec que no haurien d'anar aquestes varietats. I amb això acabem el paraguayo, el Ramon ara us farà i calibre bo, però per la mitjana, per tant, no ens hi ha interessat, almenys no ens interessa cap, però l'he ficat aquí que és com vindria, més o menys. 0690 és una altra varietat que no té cap interès ja, perquè n'hi ha de millors. Pink Ring, m'ho pregunten molts per aquesta, és l'IFF 1180, molt rústica, no té l'acabat de les dintre, però és molt rústica. Aquí teniu alguna de Prodel que es plangem, després teniu una època important, no hem arribat al Sweet Cap, per tant aquí sí que és una època molt important, tant la d'aquest, del 0192, que és aquí, com la Pink Ring, com la del Flapreti. Flapreti és història, perquè jo crec que l'heu vist allà, la 0195 és molt millor, tancat perfecte, el calibre molt bo, millor, i aquesta crec que és una destacable, la teniu aquí, la 0195, època Flapreti, anem baixant una mica, Flanage és història, el vídeo, 0196, una que la collirem la setmana que ve, molt maga, Taco Boy ara ficat, jo crec que sortirà molt bé, però no l'hem collit encara, i llavors ja ajuntem molt aquesta amb Platifund, Plain Silver és de Provedo, veieu que la barra d'aquest altre color, i Platifund. Per tant, aquí tenim 3 i molt maques sortides, els teniu allà, veureu quin acabat ens ha donat aquest any, molt bo, perquè llavors ja arribem a Sweet Cap. Per tant, jo crec que tenim 4 varietats per tapar el forat que no les teníem. Per tant, hem avançat en aquest aspecte. I després, si aneu baixant Sweet Cap, ens quedem aquí, després sí que n'hi ha moltes de noves, ja en parlarem, i després parlarem de la platerina. Però ja dic, jo crec que són 4 que sí que es podeu retindre, això ja les coneixeu. Dius, un que vulgui fer un paraguayo, època Ufo 3, carn groga, molta qualitat, és aquest, només hi ha aquest. Per tant, si algú tingués aquest interès, seria el Sweet Ring, que és de carn groga, molt bo de menjar. Aquest any ha tancat una mica més malament, com podeu veure. No, perdó, això és el 2009, bueno, aquest és el tipus de fruit que feu. Però penso que en aquella època, si és per un capritxo d'algú que no ho plante, perquè això és un calibre de 60 mil·límetres. Ufo 3 ja ho coneixeu, Ufo 4 és referència. Bueno, tot això també està desfasat ja. Crec que estarà desfasat perquè aquest any hem introduït 10 varietats de la sèrie Ufo Alfa, que van des de l'1 fins al 9. I ja porten més color i més calibre que el seu món. És a dir, Ufo Alfa 1 té més color i més calibre. Ufo Alfa 2, això és el que ens ha dit l'Obtentor, els tenim plantats aquest any. Ufo 4, fixeu el problema que hi ha hagut amb aquest any d'Ufo 4, tancament a moltes zones. Ufo 4, això és del 2010, és a dir que el tancament comparat amb un altre any ha sigut molt de pitjor qualitat. Anem a Platifurs, recordeu, acabem l'última d'Ufo 4, Platifurs. Fa 3 anys que el tenim aquí, el coneixem molt bé. L'any 2000, això és 2008, aquell any tan difícil, fixeu com va tancar millor aquell any que aquest, en condicions aparentment menys difícils, això és el Platifurs, el tancament molt maco, i per tant segueix sent Platifurs. Aquest és el número 6, això és del 2009 i això és del 2010. Aquest any la producció ha baixat una miqueta, ja veureu que la floribunditat no és tan alta com l'Ufo 4, i aquí el teniu, cap d'obert, no hi ha cap d'obert, i el color és aquest color que agafen molt brillant sense tal cas, i aquest és l'arbre. Des de la flor que té bastanta menys flor que l'Ufo 4, com podeu veure.
Està ornat, aquests són uns llibres que es diuen La Vitessa i ens va arribar aquí per avaluar. Jo crec que, sobretot la qualitat gustativa, deixa una mica que desitjar, i el calibre no és millor que el FO4, per tant l'estem avaluant, ho deixem així. Aquí crec que es veu un interessant, que és el 92. El 92, això era el dia 9 de juliol, no vam collir una mica més tard alguns arbres, però aquesta és la collita última. Fixeu-vos el calibre que fa. Si anem enrere, ho veureu. L'anella és de... sempre hi ha l'anella, un 80 en aquella època, després del FO4. Això és el 9 de juliol, i fixeu-vos el tancament. En un any com aquest, un tancament així és molt interessant, i aquí veieu diferents caixes, tal com va ser l'arbre, granel, i les caixes que està ficat aquí, veu l'anella també amb el calibre sempre. Jo crec que es troba el calibre, i fixeu-vos el tancament, és que és impecable. Per tant, en un any així, jo crec que és una veritat a seguir. Potser el color no és tan intens com els que venen, però el calibre és gran, tanca molt bé i és molt bon menjar. El color l'agafa tard, per tant, doneu llum a l'arbre i no us precipiteu a collir. El Pink Ring és de 1180, aquest molts ho heu preguntat, jo crec que és una veritat de referència, és un tot terreny això, se produeix sempre. És molt floribundo, té molta rusticitat, i l'ha vist ja 3 anys, jo crec que sigui la referència, el que passa que el tancament no és tan bo com veieu com el 92. Això és el Pink Ring, això és el 2009, i aquest aquí és el 2010, un any complicat, que recordeu que era molt lluça, que vam regar, ha sortit molt ben tancat. Pink Ring, ja ho coneixeu, Flapret i història, ho passem, i a la seva època un que ve és el 0195, que és aquest que veieu aquí. Això era, evidentment, uns 10 dies abans de collir, veieu com comença a fer el coloret ja, però m'agafa bastant tard el color, i aquí el teniu, a la collita, que és el dia 19 de juliol d'aquest any, que s'ha retrasat una mica. Fixeu-vos el tancament que té, el tancament és impecable, i aquí teniu l'arbre i la caixa. El teniu exposat allà també, per tant, ja dic que és una època interessant, perquè el 92-95 vol dir que van èpoques Flapreti i entre Platifers, per tant és una època molt interessant, 0195. El que ve a continuació és el 96, que no l'hem collit encara, però si com també molt bé el forat aquest abans de Suicap. Flat Nice, això ho passem. Anem a Plativell, els dos últims, Plativell i Platifun. Això són una setmana abans de Suicap i l'altre 4 dies abans. Aquest és el Plativell, perquè no ho veiem una mica, sí que l'any que és la foto sempre, ja vaig passant, Plativell, això és Plativell. I aquesta és una foto feta ahir amb aquesta hora, aquí al costat, perquè veieu, més que res, vull que veieu aquesta foto, la part de dins de l'arbre, que no hi toca el sol, com el color l'agafa molt bé. Però no us precipiteu en collir-lo, tot i que el color és millor. Vull dir, perquè el calibre, el color llustrós, l'agafa al final. Com podeu veure, no n'hi ha cap de trencat, no n'hi ha cap d'espellat, aquest no es trenca en absolut, i així, això és la foto d'ahir amb aquesta hora. Podeu veure el color que agafa tan lluminós, un color sense pèl, l'acabat és impecable. I el tancament ho veureu ara, després ho comparem amb Platifun, veureu el tancament. Platifun és l'últim abans de Suicap, aquí el veieu. El problema d'espellament el veureu alguns anys. Ja si surt aquí, això veieu una mica enrere. Si buscàveu la caixa, aquí ho veieu, que hi ha alguns fruits que l'any passat... No, és la Platifun, perdó, que espella, m'he equivocat. Aquest és el Platifun, per tant, aquest és el que 2 dies abans de sopar, vindria per ara, i fixeu-vos que amb una càrrega una mica més baixa pot fer 80. Ja els ha de fer, perquè tenim Suicap a la vora, però fixeu-vos l'acabat del fruit, ara veureu la diferència que hi ha, que no té pèl. És a dir, això encara que és una nectarina. Això és l'aportació que fan aquestes varietats. I aquí les teniu. Foto d'ahir també. Plativell, aquí li faltarien uns dies per collir encara, això ho collirem la setmana que ve, però fixeu-vos el tancament, que no està mal, és millor que el FO4, és millor que Suicap o semblant, i la diferència en Suicap és aquesta, és la brillantor, vull dir, és un acabat diferent. Per tant, aquesta és la diferència perquè molt em pregunten Suicap o l'altre, aquí teniu la caixa, i depèn del que el mercat us digui, aquí veieu la flor dels dos, i la flor d'aquest any. Veieu que no fan massa flor, per tant, en zones de risc de gelades crec que no haurien d'anar aquestes varietats. I amb això acabem el Paraguayo, el Ramon ara us farà